Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència. La veritat és que fa goig de veure la sala tan plena i estem molt contents. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Hi ha un moment que haig de posar el mòbil en marxa. Us presento el Joan Bussons Cabana, que és guia de patrimoni de professió. Segurament molts de vosaltres ja el tindreu vist o el coneixereu per les xerrades, per les visites que ens fan al monestir de Santa Maria de Lillet, que ja fa un any que les està fent. Ell és graduat en Història per la Universitat de Barcelona del 2021 amb un treball de final de grau que és Formació, funcionament i exercici de la justícia senyorial a la Catalunya als segles XIV i XV. D'aquí a la xerrada que ens farà avui, és un gran entès i és un tema que té molt treballat. Ha realitzat una comunicació en les novenes jornades Ardit de Networking en recerca interdisciplinària de la Universitat de Barcelona el 2021, que té per títol, pel cap de Déu, anàlisi i estudi d'un procés inquisitorial que conté mostres de la violència pagesa en el marc de la crisi baixmedieval catalana. Derivat d'aquesta comunicació, ha publicat un article en el número 151 de la revista Erol, que es titula Pel cap de Déu, sobre un procés judicial iniciat a la cort de Macaplana el 1370, que suposo que és l'últim número que ha sortit, no? Que el podeu adquirir ara, perquè em sembla que ha sortit aquesta setmana. Ha fet una comunicació en el setè Seminari d'Estudis Medievals d'Hostalri, sobre la justícia a la Catalunya medieval, també el 2021, que tenia per títol l'exercici de la justícia senyorial d'àmbit local a la Catalunya als segles XIV i XV, un balanç historiogràfic, que ha estat publicat a les actes d'aquest congrés. Per tant, tenim amb nosaltres, i és un gran goig, que col·labori el Joan, que és un gran entès en temes de justícia medieval. Moltíssimes gràcies i us dono la paraula. Gràcies, Joan. Sí. Moltes gràcies a tothom que ha vingut. És un autèntic, com ha dit la Rosa, un goig veure la sala tan plena. M'agrair-vos doncs que hagueu vingut a tots, agrair també al Centre d'Estudis de Lillet per haver pensat en mi i haver-me entregat aquest espai. I efectivament, jo avui us parlaré de la justícia a la Vall de Lillet a l'època medieval. Em centraré cap al final de la xerrada al segle XIV, però ja us anuncio des d'ara, però, i que quedi notat, que no serà la meva xerrada un estudi dels processos judicials, de les diferents delictes i penes que s'aplicaven. No, jo més em centraré més aviat en l'orgànica d'aquesta justícia, quines institucions donaven funcionament i quines eren les personalitats que eren les encarregades de l'exercici d'aquesta. No? Abans, però, d'això... A veure si funciona... Quan funcionava, eh? No sé, va passar per allà darrere. Bé, abans però una justificació, perquè jo en un moment determinat vaig decidir investigar sobre com funcionava la justícia a l'època medieval i en un altre moment determinat vaig decidir que això s'havia de difondre i s'havia de donar a conèixer. Bé, primer de tot us dic que la justícia l'estudi, un moment, ficaré un cronòmetre perquè tampoc voldria jo allargat no més del compte. La justícia en època medieval, així com en totes les èpoques, és molt important el seu estudi perquè ens aporta molta informació de qui tenia el poder i com l'executava. En aquest sentit em recolzo molt amb aquesta cita que us poso aquí, que és de Maria López Díaz, que és una de les historiadores del dret més prestigioses de l'estat espanyol, i que aquesta cita ens diu que, si us fixeu, la potestat jurisdiccional, la jurisdicció entenem com la capacitat que té una persona d'aplicar la justícia en un determinat lloc, en una determinada categoria de delictes o de causes, la potestat jurisdiccional en concret es considera una de les manifestacions més importants del poder sobirà, fins al punt que alguns historiadors, jo m'incloc, pensem que en el concepte de justícia s'hi amaga la clau a través de la qual s'explica tota l'activitat del poder. Efectivament, aquell qui guarda la capacitat de jutjar i, per tant, d'ordenar una societat, és aquell qui té el poder real. En altres ocasions ens caldria una mica més d'estona que us ho expliqués, però si ens remuntem una mica al present, ja sé que des de la història això resulta conflictiu, però fem un petit paral·lelisme amb el present. Fa un any i mig a l'estat espanyol
vam ser testimonis d'unes controvèrsies, en motiu, si us en recordeu, de tot el tema dels indults, en què el poder judicial va entrar en xoc amb el poder executiu de l'Estat. Aquesta controvèrsia ens parla, doncs, que aquell qui té la capacitat de jutjar i, per tant, d'ordenar la societat és aquell qui té el poder real. I per això és tan disputat i ens ajuda molt a entendre com funciona una societat si li estudiem la justícia. Bé, ara us explicaré, doncs, com és la justícia al segle XIV, a l'edat mitjana. Però hem d'entendre que la justícia al segle XIV és radicalment diferent a tal com l'entenem a dia d'avui. Han canviat molt la concepció que es té de la justícia. Si ara mateix us dic que la justícia al segle XIV és privada, us podeu quedar, què vol dir que la justícia és privada? Això vol dir que, si en contrapartida, avui la tenim pública, no? És una dinàmica que ara us explicaré i per això farem un repàs històric que ens remuntarem. Ens remuntarem a la gènesi d'Occident, a la gènesi d'Europa. Bàsicament des de l'època interrogant, que vol dir des dels primers pobladors, fins als segles 8-7 abans de Crist, que és una època en què des de la història del dret sempre s'ha dit que és la llei del més fort. És aquell qui a través de la força imposa la seva voluntat, imposa el seu dret. Des de la història del dret s'ha fet servir aquest concepte de l'autoajuda, no? Perquè vol dir que els individus i o els seus clans i familiars a través de la força imposen la seva voluntat. A partir del segle VII i VIII, abans del segle VIII i VII abans de Crist, però hi ha un canvi. A Grècia, si ho heu sentit a parlar, neixen el que se'n diuen les ciutat-estat gregues, que bàsicament són unes comunitats a Grècia on una determinada gent de cop se n'adona que ells en conjunt, al moment que s'uneixen, formen una consciència d'algo superior, d'una comunitat, que ells en diuen l'equivitas. L'equivitas a dia d'avui podríem assimilar a l'estat, allò que tots en formem part, nosaltres som l'estat. Certament la idea aquesta una mica contemporània que tenim de l'estat neix amb la Revolució Francesa, no? Però perquè ho simplifiquem una mica, podem dir que aquest moment neix això que diem l'estat. Si tenim l'Estat, que és una cosa que tots en formem part, vol dir que existeixen coses que podríem dir públiques, que ens pertanyen a tots. Per exemple, béns públics, edificis de govern, edificis de justícia. Per tant, tenim béns materials públics, però també tenim béns abstractes públics, com la justícia. La justícia es considera en aquest moment una prerrogativa pública, és l'Estat el gran del dret, és l'Estat el que ha de garantir l'ordre en la societat. I és aquest moment, doncs, que a més apareix un individu que és el que treballa al servei de l'Estat, no? El servei de tots, que és el funcionari. És aquella persona que té per funció servir-nos a tots, servir a l'Estat. Aquesta consciència neix en aquest moment. També a Grècia comença a redactar-se, no els primers perquè venen de Mesopotàmia, però sí els primers a Occident codis legislatius, que les ciutats comencen a fer les seves lleis, i posteriorment serà Roma el que seguirà aquesta tradició, que Roma genera el pare de tots els drets actuals, que és el dret romà, i en aquest moment neix la consciència de l'estat públic, no? A finals d'aquesta època romana, però, ascendeix una figura que en certa manera serà la cap visible de Roma, que seran els emperadors. Els emperadors, en certa manera, patrimonialitzen la figura del cap d'estat, però tot i així seguim tenint un estat amb tota la matèria d'aquesta cosa que he comunicat, que és pública, tota aquesta idea de la res pública, de la cosa pública. Si ens remuntem a la següent època, cap al segle V, sabeu que al segle V, a Europa, al segle V després de Crist, l'imperi romà d'Occident troba la seva fi, iniciem una nova època, que és l'època visigòtica. L'època visigòtica és molt continuista amb l'època prèvia romana. És una època... L'època visigòtica és una època molt continuista amb l'època prèvia romana. De fet, no es troba tampoc una ruptura massa important, perquè seguim tenint un estat públic, segueixen existint la figura dels funcionaris, que són aquests magistrats encarregats d'exercir la justícia. L'únic canvi que podem dibuixar és que certament el dret romà comença a quedar, no oblidat, però
aquest dret romà que tenim se li afegeixen petits afegitons de dret germànic visigòtic, que serà el Liber Iudicorum, que és un llibre usat pels jutges de l'època, que són gent formada especialment al voltant de les catedrals, i seran, així es farà la justícia, no? Que és aquesta idea encara de la justícia pública. Certament, però, al final de l'època visigoda, cap al segle VIII, com sabeu, troba un final abrupte, un final escapçat per l'invasió sarraïna. Els sarraïns entren aquí a la península i això té per conseqüència que tot aquest món visigòdic es perd de, en certa manera. No del tot, quedaran algunes continuïtats, però això explicarà que la següent època, l'època carolíngia, els carolingis, es trobin, quan arribin aquí els Pirineus, una desorganització que caldrà organitzar tot de nou, i això necessitaran d'individus, bueno, haurà de crear una nova organització, perquè l'organització prèvia havia quedat totalment destruïda, tota l'organització dels tribunals de justícia previs, tot això ha quedat destruït, i llavors el que caldrà és articular de nou tota la justícia, i l'imperi carolingi, que encara és un imperi i un estat, per tant, amb funcionaris al servei i públic, necessitarà d'autoritats privades per tal d'exercir la justícia. No arribarà a tot arreu, els seus efectius no arriben a totes les valls i, per tant, en certa manera s'externalitzen, com es passa allà d'avui, s'externalitzen alguns serveis, per exemple, la justícia en alguns. Ara us explico una mica més detalladament. Qui seran aquests? Els encarregats principals, o sigui, els encarregats principals d'exercir la justícia del territori, teòricament, són els comtes. Els comtes, qui eren els comtes? Els comtes són funcionaris. En aquesta època, els comtats són circumscripcions territorials en què al capdavant hi ha un comte. El comte, en aquest moment, és una figura pública, és un funcionari. Serà una mica després que això, tot això canviarà. Doncs són els encarregats, els comtes, de presidir els tribunals de justícia. Però he dit que no poden arribar a tot arreu, perquè les valls del Pirineu són complicades. Llavors el que usarà, o els que presidiran també alguns tribunals de justícia, seran els bisbes i els abats. Així, per exemple, podem pensar que a la plana de Vic serà moltes vegades el comte del comtat d'Osona o el bisbe de Vic. A l'àrea d'Urgell serà el bisbe d'Urgell, moltes vegades qui presideix tribunals. Què passa a l'alta vall de Llobregat, sense comptar l'Illet, més a l'àrea de Bagà, on actualment s'hi troba Bagà, Guardiola? Qui era l'encarregat? Per exemple, podem pensar que potser allà era l'abat de Sant Llorenç, l'encarregat de presidir els tribunals de justícia. És una pena que haguem perdut els documents de la justícia a època del segle VIII-IX del Berguedà, però probablement podem pensar que eren aquests individus o l'abat d'encarregar-se de jutjar. Per exemple, un tros més avall, a l'àrea de ja arribant a Berga, poder era l'abat de Sant Salvador la Vedella. O sigui, aquesta idea de que els abats, a partir d'ara, presidiran tribunals de justícia, són autoritats privades, ja que comencen a privatitzar esferes de la justícia pública. I a la vall de l'Illet, qui era l'encarregat de jutjar la vall de l'Illet? La vall de l'Illet, ara us explicaré una hipòtesi. A la vall de l'Illet, jo crec que aquí encara qui jutjava era un individu pertanyent a l'esfera pública, un funcionari. I on s'estava aquest funcionari? Us he posat aquesta fotografia de Santa Maria de Llet, no és innocent aquesta fotografia. Com és conegut, la seva acta de consagració del 833 és una de les actes de consagració més antigues que guardem a Catalunya. I ara no entraré si és un verdader o un fals, no crec que sigui hora del debat. Però és un document que ens parla, no?, que es ve el bisbe Sisebut, ve a consagrar l'església, però no ens diu solament que allà hi ha una església, sinó també ens parla d'un castell. Aquest castell on pot pensar que és el que tenim encimballat aquí dalt a les roques, el castell de l'Illet, però allò segurament no quadra massa amb les idees, amb les lògiques de l'època, perquè aquest castell de l'Illet actual és un castell de tipologia feudal, encimballat, enrocat. En canvi, el castell que apareix a la documentació segurament és un castell més de tipologia fortalesa de l'àmbit carolingi. Bé, doncs podem pensar que aquesta fortalesa s'ubicava a on actualment s'aixequen les parets de la canònica, de la col·legiata. Si un mira una mica les parets i fa una lectura àmplia, veurà que certament tenim unes parets més amples que altres. Aquestes parets més amples segurament tenien una funcionalitat militar, però és que no només això, si ens les mirem bé, podem veure alguns elements que ens indiquen que són més antigues que les restes. Per tant, ens trobaríem
amb parets probablement antigues com a mínim del segle XII. Per tant, són parets que perfectament podríem ubicar en una època molt anterior, potser qui sap d'aquesta època. Això ens indicaria que allà hi tindria una fortalesa, i aquesta fortalesa, en un món, com he dit, com el Carolingi, on encara no existeix l'aristocràcia, encara no existeixen els senyors feudals privats, encara existeix la cosa pública, podríem pensar que allà hi havia el funcionari local encarregat d'articular i administrar la vall de l'Illet, on també s'hi devia impartir justícia. Què passa per això? Que a partir de mitjans del segle IX, l'imperi carolingi inicia una dinàmica de privatització, de tota l'esfera de la societat, iniciat a partir d'un document molt important, que és el capitular de Quirzi del 877. Aquest capitular és un document en què l'emperador de l'època, Carles el Calb, ha d'anar a una guerra a Itàlia contra els llongobards i en veure's necessitat d'efectius militars, convoca els comtes. Que els comtes, recordeu, que són aquests funcionaris encarregats d'administrar el territori en aquestes circumscripcions territorials, que són els comtats. Els comtes li diuen que sí, que l'acompanyaran a canvi d'una cosa, que li facin fer un document en què podran formalitzar l'heretament de la dignitat comtal als seus fills. Per tant, estan dient aquests comtes que si volen que ells vagin a la guerra podran patrimonialitzar el càrrec de comte i fer-lo hereditari als seus fills. Altra vegada, fem un paral·lelisme a dia d'avui. Imagineu-vos per un moment que el president del govern de l'estat espanyol s'ha compromès a anar a Ucraïna a la guerra i demana als presidents autonòmics que el segueixin. Els presidents autonòmics diuen i anem a canvi de que patrimonialitzem el càrrec de president autonòmic i els nostres fills puguin heredar el càrrec. Imagineu-vos de cop que els presidents de les diferents comunitats autònomes comencessin una genealogia, no, que poguessin anar passant de pares a fills al càrrec. És que us pot sobtar, us pot dir, home, no, això és impossible, però va passar. I és una realitat molt similar. És en aquest moment, a més, perquè siguem conscients de la importància d'aquest fet, que l'any 877 neix la dinastia dels Barcelona, perquè el comte del moment, Guifre el Pilós, patrimonialitza el càrrec, i a partir d'aquí comença el casal de Barcelona, i aquí amb tota la resta de comtats de l'imperi carolingi. Uns quants anys més tard, un descendent seu, Borrell II, quan l'any 988, no, és que sempre es parla de l'acte de desconnexió, no, dels comtats de sota els Pirineus envers l'imperi, que sempre s'ha vengut al present com una dinàmica d'independència, perquè la cultura transpirinenca era diferent a la resta de l'imperi, quedava molt lluny. Realment el que s'ha d'entendre, amb una lògica de privatització, en un moment en què el comte no solament havia patrimonialitzat el càrrec de comte de Barcelona, sinó que patrimonialitza el comtat. A partir d'ara el comtat passa a ser propietat seva. I Borrell II, en certa manera, es converteix en el propietari d'un antic territori, dels fills que se'n deia, d'un antic territori que era públic, que era el comtat. Doncs aquesta és la realitat, no? I tota aquesta dinàmica es anirà accelerant fins a esclatar en un període que se'n diu de revolució feudal del 1860, que va ser dissenyat o enginyat aquest concepte per un historiador que va ser Pierre Bonassi, un historiador francès que va estudiar la història de Catalunya medieval, i ell va detectar, doncs, que en aquest període de 1860 hi ha un esclat de violència en què aquests últims reductes de funcionaris públics prenen les armes i privatitzen les seves funcions. Per tant, tenim un moment d'enorme conflictivitat i on desapareix la idea d'estat. Tot desapareix i absolutament tota la societat es privatitza. Què passa a la vall de l'Illet en aquest moment? Quin resultat té o com es tradueix això a la vall de l'Illet? Doncs si hem parlat fa un moment que aquí a la vall de l'Illet segurament venia amb una fortalesa on hi havia el funcionari públic encarregat d'exercir la justícia en un marc encara d'un estat, tot això se suprimeix, aquests individus patrimonialitzen el seu càrrec i el que fan és, en un context d'augment de la violència, on tenir una fortalesa al pla no tenia cap tipus de sentit perquè substitueixen les grans guerres d'exèrcits per les petites ofensives de quatre soldats armats, el que fan és encimballar-se i ara en aquest moment sí, neix el sorament, el castell de l'Illet. De fet, tenim un document de l'any 1084 en què ja apareix el castell de l'Illet, en què es comencen a anomenar una sèrie d'oficials, que en parlarem més endavant, que són els batlles,
que són els encarregats en aquesta nova manera d'entendre la societat privada d'exercir la justícia. Bàsicament, aquest nou castell tindrà un terme, per això es diuen castells feudals o termenats, en què el senyor d'aquest castell, aquest antic funcionari que ha privatitzat les seves funcions, exercirà la justícia de la manera que li doni la gana. Perquè aquesta és l'altra cosa important. S'ha perdut la sistematització del dret. De fet, a partir de 2060 s'inicia la nova dinàmica que es dilatarà fins a finals del segle XIII. Que és l'època feudal, l'època plena feudal, en què aquesta magnífica cita, que és d'un historiador del dret català molt important, que és Víctor Ferro, que ell va dir que els antics judicis, per tant, la idea que tenim com actual, judici, que ja va néixer a Roma, la idea d'un judici on hi ha un jutge, on hi ha un advocat, on hi ha un ministeri fiscal, el fiscal, on hi ha tota aquesta idea de judicis, es perd, i els judicis són substituïts per duels entre els nobles i ordalies entre els pagesos. O sigui, aquells funcionaris que ara s'han convertit en aristòcrates, quan tenen un problema de terres, el que seria una causa civil, que abans, a època prèvia, s'hauria anat a un judici i ho haurien solucionat en què un jutge, consultant la llei, hagués dit guanya un o guanya l'altre o no guanya cap i arriben a un pacte, ara no. Ara això, aquesta idea, se substitueix per un duel, per agafar les armes i barallar. Si el que guanyi serà el que s'emportarà la terra en disputa. No? Ja ho he dit, es perd tota la sistematització jurídica i això té per conseqüència que el costum, la concedut, o sigui, el costum sigui elevat a llei, a falta d'un dret sistematitzat, ara elevem la costum, com tal com s'han fet les coses, sempre això és font de dret i és elevat a llei. Certament en alguns indrets se seguiran celebrant judicis com de la manera prèvia, però seran molt pocs. Perquè aquesta és l'altra. El fet que hi hagi aquest esclat de violència, les antigues escoles catedralícies on es formaven els jutges, on estudiaven el Liber Iudicorum, que era aquell dret romà amb coses germàniques, es perd, hi ha un moment de crisi, no? I és aquesta la nova realitat. Per tant, un context terrorífic, si em permeteu l'expressió, eh? Viure en aquest context devia, perquè és la llei, altra vegada els historiadors del dret es podrien dir que tornem a l'autoajuda, és la llei del més fort, és la llei que jo tinc les armes, m'imposo, doncs és el meu dret, això. I llavors, ja sé que algú que sigui una mica entès en cronologia es dirà, ostres, he ficat a finals del segle XII, principis del XIII, i he ficat antirrègim. I ara us explico per què. A partir del segle, finals del segle XII, principis del segle XIII, hi ha un canvi. Es comença a recuperar a través de la Universitat de Bolònia el dret romà, aquell dret pur romà antic, no?, que ja s'havia començat a perdre l'època visigòtica per barrejar-se amb els drets germànics, doncs aquest moment es recupera la idea de dret romà. Més important que el mateix dret, el fet que tenim gent estudiant a universitats com a Bolònia, és que recupera la pràctica jurídica romanista, que vol dir aquesta idea de fer un judici, de que existeix un individu que li diguin jutge, que existeixin advocats, que existeixi els fiscals, tot i que costa de creure, en un context que és tot privat, com pots tenir el Ministeri Públic, no? Però sí, recupera la idea una mica del fiscal. I llavors, aquesta nova realitat crea que es comenci una altra vegada a concebre la idea de crear un estat, que comenci a aparèixer altra vegada la idea de la cosa pública, de la res pública, allò que ens pertany a tots. Quin és el problema? Que evidentment que els individus que havien pres el poder no voldrien deixar anar en favor d'una unitat de tothom, no? En favor d'una unitat estatal. Certament és el comte de Barcelona, ara ja rei, el qui va absorbint una mica aquesta idea de que ell ha de ser la futura figura estatal, no? Convertir-se ell en l'estat i que tots els serveis, tot es faci en nom del rei, no? Però clar, ja us he dit que això és impossible, perquè aquells individus, ja digue-li el senyor de l'Illet, el senyor de Mataplana, el monestir de Sant Llorenç, que havien patrimonialitzat, no?, la capacitat de jutjar, la jurisdicció, la capacitat de jutjar en un territori, no la volien deixar anar. I això se soluciona a les Corts de Barcelona de 1283, en què el rei Pere el Gran accepta amb els diferents senyors jurisdiccionals del territori excepte la creació del que jo n'anomeno, tot i que ho trobareu mai en una bibliografia, però que jo n'anomeno els estats baronials. Els estats baronials, bàsicament, què són? Doncs són que aquells antics territoris, com la vall de l'Illet, que havien sigut patrimonialitzats pels senyors dels castells, això es mantindrà. El rei no voldrà recuperar-ho.
farà una espècie de tregua, amb una condició doncs, que totes aquestes jurisdiccions funcionin en base al dret romà. En base al dret romà i en base a tota la legislació que emani de les Corts, que es, recordeu que les Corts aquí a Catalunya entenem com aquells parlaments que es convocaven cada X temps en què el rei, juntament amb les ciutats de jurisdicció reial, el que es diu el braç reial, el braç eclesiàstic, per tant, les figures de l'Església i el braç nobiliari, el braç militar, que són els nobles, la unió d'aquests tres estaments de la societat feudal creen una legislació. Doncs, a canvi, que aquesta legislació també sigui aplicada a aquests estats feudals. I en tot aquest marc de recuperació, ara es comença a definir la capacitat de l'exercici jurisdiccional i es defineixen els espais competencials. Què vol dir amb els espais competencials? Es deixa clar qui ha de ser, qui ha de jutjar un territori i qui no. Per això es crea una mica la idea del meri mixt imperi, que ara us explicaré, que és una mica complicat. Abans d'això, però, la jurisdicció. Què entenien a l'època per la jurisdicció? La jurisdicció és, per un costat, la capacitat, com he dit abans, la capacitat que un té de jutjar en un determinat territori i una determinada tipologia de causes judicials, però a l'època la separació de poders era inexistent. A dia d'avui definim molt bé entre el poder executiu, en què tenim el president del govern, tenim per un costat el poder judicial, encapçalat pels diferents tribunals de justícia del país, i el poder legislatiu presidit per les diferents cambres, com el Congrés dels Diputats o el Parlament de Catalunya. Això són les cambres legislatives. Bé, doncs a l'època aquesta idea de separació de poders era inexistent. I s'entén que aquests individus que gaudeixen de les capacitats jurisdiccionals al llarg del territori gaudiran d'aquesta sèrie de drets. La capacitat de jutjar, la capacitat de dictar la normativa legal, per tant de legislar, sempre i quan aquesta legislació no entri en confrontació amb la legislació del dret romà, que us he dit abans, i de la legislació emanada a les Corts, i la capacitat d'executar, la capacitat de governar. Bé, aquest és el mapa jurisdiccional de Catalunya a finals de l'antic règim, a l'any 1800. L'antic règim acaba, com sabeu, al segle XIX. Aquesta realitat, per tant, des de finals del segle XII fins al segle XIX es mantindrà inalterada. Evidentment, les jurisdiccions aniran canviant de mans, aniran canviant de fisonomies, creixeran un petit tirant, però tindrem una Catalunya completament fragmentada en districtes jurisdiccionals. Aquests districtes estaran en mans de molta tipologia d'individus. Qualsevol persona amb diners podia comprar la capacitat de jutjar en un determinat territori, com per exemple la Vall de l'Illet. Jo, per exemple, em faig ric d'alguna manera i compro la capacitat de jutjar, de governar i de legislar la Vall de l'Illet. Era perfectament normal. Doncs aquesta és la realitat que tenim des dels finals del segle XIII, des de finals del segle XII i principis del XIII fins al segle XIX. Després us ensenyeu un cas paradigmàtic d'una senyoria, que és la senyoria d'Aguilar, en què són, bàsicament, us ho explico, són burgesos de la ciutat de Cardona, que s'han enriquit amb el comerç de la sal, compren una jurisdicció en un determinat territori, més molt fragmentat, i que obtindran la capacitat de jutjar una gent que simplement s'havien fet rics a través de la compra de sal, i de la compra-venda de sal, doncs poden comprar la capacitat de jutjar en un determinat territori. Però és que no solament això, podem tenir nobles, i podem tenir autoritats eclesiàstiques, per exemple, el monestir de Sant Llorenç, podem tenir el monestir de Ripoll, bueno, tot aquest context. Per tant, imagineu-vos el caos, en certa manera, que representa això, que qualsevol persona pugui jutjar el territori. Mireu, aquest és el Berguedà de finals del segle XIX. Aquestes són les jurisdiccions que tenim. La Vall de l'Illet, com podeu comprovar, estem aquí, que en aquella època ja estem dins la senyoria dels Pinós Alba, aquesta època són els Alba els que han adquirit la senyoria. Aquesta és la realitat. I una mica perquè veieu el mapa jurisdiccional del Berguedà. Això que veieu aquí, que és la capital de Berga, amb Sant Quirze de Petrer, la Valldan, Espinalbet, això és jurisdicció reial. Llavors tenim Casserres, que també era jurisdicció reial, però veieu aquí què passa. Per exemple, Guardiola, tenim per un costat la jurisdicció del municipi de Berga al castell de Guardiola, tenim la Torre de Foix, que era una jurisdicció especial, tenim Greixa, que era del monestir de Ripoll, bueno, totes aquestes jurisdiccions. Imagineu-vos, i ara perquè us fiqueu una mica la idea, lo difícil
era moure't en aquesta situació. Totes aquestes jurisdiccions actuaven com a autèntics estats. M'explico. Gaudien d'un alt nivell de sobirania. Per què? Perquè podien legislar, podien executar, podien jutjar. Però no solament això. Quan un individu, per exemple, queda de, posem pel cas, d'aquí Sant Julià de Cerdanyola, que estava sota la jurisdicció en aquest moment del capitular de la catedral de Lleida per successió del monestir de Sant Llorenç. Volia anar a Pinós, si volia entrar a la jurisdicció de Pinós i per exemple anar a la Pobla, necessitava un document, un guiatge que se'n diu, que és gairebé una espècie de passaport que et permetia entrar en aquesta altra senyoria durant un determinat temps i per un motiu determinat. Per tant, perquè sigueu conscients una mica de la infranquejabilitat que suposava moure't entre jurisdiccions. De tota manera, aquí hi havia una cosa que sí que et permetia moure't, que són els camins rals. Els camins rals, que eren de jurisdicció reial, et permetien moure't per tota la geografia sense haver de crear, de generar aquest document, que és el guiatge. Però el moment que volies sortir d'aquest camí ral, per exemple, perquè volies entrar a la Vila de Bagà, perquè volies entrar a la Vila de Pobla, a Mercat, o pel motiu que fos, necessitaves aquest document. Per tant, com dic, actuant com a autèntics estats. Gairebé la sobirania, allò que identifiquem a dia d'avui com la sobirania de l'estat, la gaudien les jurisdiccions, no l'estat. Per tant, tenim un territori ple de fronteres internes. A dia d'avui estem molt acostumats, no?, que ens podem moure al llarg de Catalunya sense fronteres internes. A l'època no, a l'època estava tot ple de fronteres internes. Com us he dit, però, existeixen dues esferes de jurisdicció. Per un costat tindríem l'alta jurisdicció, que és el mixt imperi. Quan un individu comprava una jurisdicció en determinat territori, no podia comprar tota, o sí, però li costava molts diners, comprar tota la jurisdicció, per tant, poder jutjar tota la tipologia de causes que existís. Per un costat teníem el mixt imperi o baixa justícia, que permetia jutjar causes civils on els béns en disputa fossin menors als 6.000 sous i delictes penals lleus. Això que ho deies dir que va, aquí és un esquema, podia variar, depenent de l'època i depenent de la jurisdicció, però podia canviar. I aplicar, com a causa de delictes penals lleus, podia aplicar penes com la vergonya pública. Hem de pensar que a l'època la gent tenia molta dignitat i a dia d'avui estem acostumats, gràcies a la tele, a veure constantment insults, allons, però a l'època insultar-se era un acte trencava molt la dignitat, ja no tan sols de l'individu, sinó també de la família. Per tant, la pena de vergonya pública era una pena especialment temuda. Hi havia la pena pecuniària, pagar una multa, i els assots. Per altre costat, tindríem l'alta jurisdicció, el mer imperi, que això permetia jutjar les causes penals greus i les causes civils on els béns a disputa fossin majors als 6.000 sous. Com a tal, el que gaudia del mer imperi era el que tenia la capacitat d'aixecar forques a la seva jurisdicció. Les forques, cada cop que entraves a una nova jurisdicció, ho sabia ràpidament perquè hi havia les forques, normalment. Quan tu entraves a una nova jurisdicció, deixàvem molt clar qui tenia la potestat de penjar, com és que diu la gent. Les forques com eren? Podien ser com aquesta, podien ser solament d'un pal, i una cosa molt interessant que moltes vegades tenien era l'escut del senyor jurisdiccional, per deixar molt clar qui té la jurisdicció, qui té la capacitat de jutjar en un determinat territori. Quines penes normalment s'aplicaven? Pecuniàries, multes, la vergonya pública, la flagel·lació, la mutilació de membres. Per tant, això ja és un grau més, un grau a mutilar. Normalment podem trobar amputacions de mans, peus, moixura també, que és la talla d'orelles, i finalment la mort, el penjament, l'esquarterament. Per tant, qui gaudia de l'alta jurisdicció, per exemple, els Mataplana aquí a la Pobla gaudien de l'alta jurisdicció, podien aplicar tota aquesta sèrie de penes. Bé, i una mica, què tenim? Com era l'estat baronial dels Mataplana? Comencem a Tarrem ja al segle XIV, és tan mitja hora justa per fer-vos aquest repàs històric, una mica de com era la concepció de la justícia al llarg del temps, com funcionava l'estat baronial dels Mataplana. Bé, en aquest mapa que he intentat recrear, això que veieu aquí vindria a ser l'espai, el que veieu en verd, és l'espai on els Mataplana gaudien de l'alta i la baixa jurisdicció. Per tant, on gaudien de la integritat de tota la jurisdicció. És el que podríem dir l'estat baronial dels Mataplana. Què comprenia? Això és el municipi actual de la Pobla de l'Illet, amb totes les seves respectives parròquies que hi havia dins, Santa Maria de l'Illet, Sant Cristòfol de Vallfogona, etc. Però per l'altre costat tindríem
el municipi de Castellar de Nuc, amb les parròquies de Sant Vicenç de Rus, de Santa Maria de Castellar de Nuc, per altra, la Vall de Toses, que la setmana passada el magistrat Manuel Poli ens explicà com la Vall de Toses va entrar al domini jurisdiccional dels Mataplana, per tant, tota la Vall de Toses, amb Durrià, Navà, etc. Llavors tindríem el municipi de Gombrèn, amb totes les parròquies que hi havia dins, des de Sant Romà de Rellonet, Gombrèn, Sant Martí de Puigbò, i llavors ja finalment Catdemano, el municipi de Catdemano també era part d'aquest estat baronial dels Mataplana. Això que us he marcat en lila són altres indrets on els Mataplana també hi tenien jurisdicció, però només una de les dues esferes de jurisdicció. Per exemple, Sant Jaume de Frontanyà hi tenien només l'alta jurisdicció. La baixa jurisdicció està en mans del priorat de Sant Jaume. I Sant Julià de Cerdanyola? Bé, Sant Julià de Cerdanyola he trobat documents de gent de la parròquia de Sant Julià que tenia obligacions, ara us explicaré què és la cort, tenien obligacions amb la cort judicial de Mataplana. Què vol dir això? Doncs que la jurisdicció de Mataplana més o menys hi devia arribar. Per què? Perquè em justifico dient això. Perquè a l'època tenir causes amb una cort jurisdiccional volia dir que aquella cort jurisdiccional tenia algun tipus de jurisdicció aquí. Perquè si, jo què sé, imagineu-vos que una persona de Bagà tenia causa amb la jurisdicció de Mataplana, la jurisdicció de Mataplana no els hi podia reclamar. Perquè jo us he parlat de la infranquejabilitat que suposava. Imagineu-vos, cometre un delicte a Mataplana era tan fàcil escapar-te'n com canviar de jurisdicció i entrar a la baronia de Pinós. Ja no podia perseguir Mataplana. Per això, a l'època moderna, és tan difícil perseguir el bandolerisme aquí a Catalunya. Per què? Perquè els bandolers van canviar constantment de jurisdiccions. Ara comet un delicte a Puigcerdà, que està en mans del rei, doncs entro a Pinós. Comet un delicte a Pinós, doncs me'n vaig a la Torre de Foix. I després me'n vaig a la baronia de Gironella. I després als hospitalers de Porreig. És tan fàcil com anar canviant de jurisdiccions. I per tant són, en certa manera, perquè ens fem un paral·lelisme de les pel·lícules americanes, que veiem als Estats Units, que un individu comet un delicte, canvia d'estat i allà l'altre estat ja no passeixen. Doncs és que funcionava més o menys així. Llavors, les fronteres de les jurisdiccions, perquè us feu la idea, han acabat fossilitzades en encara l'administració territorial que tenim a dia d'avui. I us preguntareu, home, no, hi ha excepcions perquè la jurisdicció de Mataplana no. Bé, doncs la jurisdicció de Mataplana també és un exemple paradigmàtic de com les fronteres actuals s'hi adapten. Perquè si us en recordeu la setmana passada, que el Pol va explicar també molt bé, com els Mataplana, bueno, ja eren Pallars als anys 70 del segle XIV, es venen la jurisdicció perquè no els interessa mantenir-la, la part occidental se la venen a Pinós, i per tant la frontera de la part occidental és l'actual del Berguedà, i la part oriental la venen a Sant Joan de les Abadeses, amb una excepció, la Vall de Toses. La Vall de Toses forma part de la baronia de Pinós encara, i per tant, i de fet hi seguirà pertanyent fins al segle XIX, i de fet quan es creen els corregiments, la Vall de Toses, tot i que no té cap sentit geogràficament, forma part del corregiment de Manresa, com la resta del Berguedà, no sé si ho heu vist en la imatge del corregiment, bueno, del mapa del Berguedà jurisdiccional. Però què passa? Que al final, quan creen les províncies, l'estat liberal al segle XIX crea les províncies, impera la lògica geogràfica i la Vall de Toses no pot formar part del Berguedà, perquè la gent de la Vall de Toses, per anar a la Pobla de Llet o per anar a Berga a gestionar, a més en una època que no hi havia vehicles i les nevades havien fet de les seves, era gairebé impossible. Però tot i així, a l'enquesta, no us heu vist mai, l'enquesta de l'any, crec que és de l'any 31, quan Pau Vila, que està dissenyant les comarques, el que representarà el retorn de la democràcia es creant les comarques, fa les famoses enquestes als ajuntaments demanant de quina comarca se sent. I l'Ajuntament de la Tetosa es diu que se senten berguedans. Per tant, aquestes reminiscències que encara tenim al segle XX de la idea de que de la Vall de Toses, al formar part de la jurisdicció dels Pinós després, té aquesta manera, aquesta idea encara que les coses les ha d'anar a fer aquí i no pas aquí. Encara que lògicament no impera per enlloc. És una vall, a més, que mira totalment cap a l'est. No en tindria res a veure. Bueno, aquesta és la realitat que tenim en aquest moment. I anem a veure una mica més exemples de com s'han acabat fossilitzant aquestes fronteres jurisdiccionals, en alguns casos molt, si em permeteu l'expressió, molt psicodèlics. Us he parlat abans de la senyoria d'Aguilar. Bàsicament la senyoria d'Aguilar és aquesta senyoria que veieu aquí en vermell més fort. Aquest mapa jurisdiccional d'època medieval l'ha fet l'Andreu Galera, que és un historiador.
El que veieu en aquest mapa, bàsicament, és que una senyoria que va ser creada cap al segle XIII, bueno, els inicis podrien ser anteriors, però cap al segle XIII es defineix més o menys aquesta senyoria, que és comprada per diverses, es aniran succeint diverses famílies de burgesos cardonins que s'han enriquit de la sal i aniran portant aquesta jurisdicció. Fixeu-vos la curiositat d'aquesta jurisdicció. Aquí és on hi ha el poble d'Aguilar, no sé si ho veiem mai, és un poble molt petit, crec que és potser un despoblat i tot, només hi ha l'església vella i l'església nova, quatre masies. Llavors, com aquesta jurisdicció també comprenia el que és ara els Bancs i Boixadera, Valiellas, que és el Bac de Busa, i les Canals de Callerí, que just aquí hi ha la Creu dels Rasos, per tant la Creu dels Rasos ara ho explicaré, és una cosa interessant. Aquesta és la jurisdicció, això seguirà intacte fins al segle XIX. Quan s'extingeixi el segle XIX les senyories i es creïn els municipis, mireu què passa al municipi actual de Montmajor. És que és la senyoria d'Aguilar, el municipi de Montmajor. Fixeu-vos, ha crescut en aquest sentit, sí que és veritat que la banda de baix s'ha menjat algunes altres senyories, però bàsicament és la senyoria d'Aguilar. Per què ho fan això? Doncs perquè en el moment de crear un municipi, no es podien permetre el luxe de tenir diverses jurisdiccions a dins del municipi, perquè encara tenen la lògica que si un ha d'anar a fer una gestió al cap de municipi i ha de canviar de jurisdicció, haurà de fer un paper, haurà de gestionar una sèrie d'elements burocràtics, i d'aquesta manera s'adapten, creem un municipi a la mida de l'antiga jurisdicció. I avui trobem que el municipi major té l'àrea nuclear, que és aquí al sud, però llavors té aquesta propietat aquí, té aquesta zona de Valiellas, que és a l'Obaga de Busa, per tant, en ple Solsonès, en plena Vall de l'Hort, ja. I llavors té les Canals de Callerí, que és allà dels Rasos, i la Creu dels Rasos és de Montmajor. Nosaltres tenim aquesta idea de que Montmajor és allà a la Plana, no, Montmajor també és aquí, a l'Alt Berguedà. De fet, Montmajor gaudeix d'una de les àrees més espectaculars de l'Alt Berguedà, que són els Rasos, que és això d'aquí, no? La vall, les Canals de Callerí. Un altre exemple ben paradigmàtic és Greixa. Greixa, que és aquí dalt, quedava envoltada totalment de la jurisdicció de Pinós. La gent de Greixa, cada cop que havia de fer alguna gestió, cada cop que volia de fer alguna de llocs, havia de sortir de la seva jurisdicció. Això era un caos. Per això, a dia d'avui, Greixa ho tenim a Guardiola de Berguedà. Guardiola de Berguedà, si em permeteu l'expressió, és un dipòsit de jurisdiccions. Guardiola de Berguedà ha acabat esdevenint un municipi que és molt modern, com sabeu, on hi ha acabat a dir la jurisdicció de Foix, que era una jurisdicció molt petita que hi havia aquí, la jurisdicció que tenia el municipi de Berga sobre el castell de Guardiola, i alguns elements també de la jurisdicció de Pinós. Però bàsicament és un dipòsit de jurisdiccions. I en aquest moment, en comptes d'unir Greixa, el que vindria a ser el municipi de Bagà, com hauria tingut lògica, no?, per la proximitat, es decideix que no, que Greixa no era Guardiola, perquè és això, un dipòsit de jurisdicció. Perquè Greixa formava part del municipi de Ripoll, era una illa que quedava aquí molt petita. Bé, coses d'aquestes curioses que tenen les jurisdiccions. I bé, entrem una mica al funcionament, com funcionaven aquestes jurisdiccions. Les jurisdiccions, bàsicament, tenien la seva seu de govern, que eren les Corts. La Cort, bàsicament, era un edifici que podia ser, bueno, un edifici, podia ser la sala d'un palau, podien ser els bancs sota una porxada. Per tant, era un indret on s'exercia la jurisdicció. Per tant, allò de legislar, executar i jutjar. Era la Cort, doncs, la seu de govern d'aquests estats. La Cort jurisdiccional de Mataplana, que rebia aquest nom tan simple, la Cort de Mataplana. On era situada la Cort de Mataplana? Pensem que segurament era a la Pobla de Lillet. Quan es vesteix la vila l'any 1297, com sabeu, amb la carta de poblament, segurament ja es planifica perquè la Cort jurisdiccional pugui anar a dins d'aquesta vila. L'altre dia es va obrir un debat cap al final que es parlava una mica de per què es creen de cop, no?, aquestes cartes de poblament i es fan aquestes viles enfranquides. No? És perquè evitar que la gent marxi, és per evitar que la gent, que vingui gent nova, per què es fan? Doncs segurament per aquests motius que es van plantejar, però un altre molt important és perquè des de l'any 1283 amb les Corts de Barcelona els senyors jurisdiccionals són conscients que necessiten un indret on col·locar tot aquest aparell burocràtic que suposa l'ús del nou dret romà i totes aquestes institucions. I molts senyors opten per crear aquestes viles on hi ubicaran aquests òrgans jurisdiccionals.
que la mostra més exemplificadora és la cort jurisdiccional. Quins oficials, quins treballadors hi havia dins aquesta cort jurisdiccional? Bé, he parlat d'oficials perquè ara, al no haver-hi, al no existir, podríem dir, l'Estat, ara el que tenim són gent que hi treballa, gent d'ofici que d'ofici treballa, però no funcionaris, perquè si no tenim un Estat i, per tant, la cosa pública, no podem tenir funcionaris. Bé, doncs, el més important de tots els oficials que treballen en el cos jurisdiccional era el procurador general. El procurador general era el governador de la jurisdicció. Hem de tenir en compte que els senyors jurisdiccionals, o sigui, els senyors, podien tenir moltes jurisdiccions i molt escampades per tota la geografia catalana. Per exemple, el monestir de Ripoll, ho heu vist, eh? El monestir de Ripoll, hem vist el cas de Gréixer, però hem de pensar que el Ripoll tenia Ripoll, tenia Gréixer, tenia Vilandeny, Montmajor, bueno, crec que Vilandeny ja pertany al municipi de Navès. Per tant, tenien aquestes jurisdiccions escampades pel territori i evidentment els senyors no es podien personificar a cada jurisdicció a governar. A més, siguem conscients, molts dels senyors no tenien ni el coneixement jurídic ni polític per governar una senyoria. De fet, els hi devia agradar més jugar als escacs, no? Com per exemple aquí a Mata Plana o altres coses. A més, hem de tenir en compte que molts senyors jurisdiccionals eren nobles i per tant ho passaven de pares a fills. Hem de pensar que les malalties mentals i físiques també afectaven i molts no podien governar. Llavors hi ha els procuradors generals, o el que podríem assimilar com a dia d'avui, que tenim a Espanya el rei, no?, i el president del govern. Doncs el procurador general vindria a ser el president. Aquí al segle XIV n'he trobat dos de procuradors generals actius. El primer és Pere Ribé, perquè no en sé massa cosa, no sé si era noble o no. Llavors Ferrer de Castellet. Ferrer de Castellet era noble, era de fet el cavaller de la casa de Solanllong, que és aquí al municipi de Gombreny. Us recomano molt de visitar aquesta casa, primer de tot, perquè... de fet l'he posat aquí. La casa de Gombreny, de fet es veu molt clarament que havia sigut una antiga fortalesa, un antic petit castell de cavaller, un petit castell cavallerès, on aquest castell té la seva respectiva capella castral, que és Santa Magdalena de Solanllong, que és allà davant, que fins fa relativament poc, no sé els anys, però no, a principis del segle XX em sembla que se'l van emportar, però hi havia un frontal d'altar romànic molt interessant, a mi m'agrada molt, que a dia d'avui l'heu d'anar a veure al Museu del Prado. Si seguim mirant els oficials, el segon oficial i molt important era el batlle. Disculpeu que s'hagi mogut això, no estava planificat, se m'ha mogut ara a l'adaptar-se a la versió de PowerPoint. Els batlles que tenim aquí a la Vall de l'Illet, tots pertanyien a la mateixa família. Us he parlat abans de l'any 1084. A l'any 1084 hi apareix el primer batlle que hi era de la família. Aquests són els de Vila. Els de Vila són els batlles que tenen patrimonialitzat el càrrec i el passen de generació en generació. Qui era el batlle? Bàsicament el batlle era l'encarregat de 1. Presidir la resta d'oficials que a partir d'ara us n'he ensenyat. 2. Ser el garant de l'ordre públic, mitjançant el qual què? Doncs el corn. A través d'aquest corn cridava sometent, per tant cridava els caps de casa de la comunitat que armats havien d'anar a extingir la problemàtica que s'hagués donat. Es podia fer a toc de corn o a toc també de campana. El batlle també tenia aquesta vara, que aquesta vara en certa manera era la vara del poder, com actualment els alcaldes. Però els alcaldes actuals els diem batlles, però realment no són batlles. Els alcaldes actuals a l'època en dirien més aviat cònsols. El batlle és un jutge, perquè és ell l'encarregat de dictar les sentències. Era el batlle el jutge. De fet, Andorra, que Andorra és un fòssil jurídic de l'antic dret català, els batlles són els jutges. No són els alcaldes, són els jutges els batlles. Doncs era el batlle l'encarregat de dictar la sentència. Us he dit que l'any 1084 ja ens apareix el primer batlle, quan en aquell període encara molt, molt privatiu de revolució feudal, que tenim el de Vilà, quan vesteixen el castell de la Roca sobretot, o castell de l'Illet. L'any 1297, amb la creació de la Pobla de Llet, ja ens diu que tota la gent que hi vagi a viure estarà sota la jurisdicció del batlle Guillem de Vilà. I als mitjans del segle XIV, cap al 1350, encara ens apareix el Ramon de Vila, que alhora era batlle, i alhora també paborde de Santa Maria Lillet. Per tant, veiem aquesta gent que va acumulant càrrecs, que era una cosa molt típica de l'època, no? Si em permet canviar... Un altre... Això es veu, això molt malament. Un altre oficial era el Saig. El Saig era, si hem parlat que el batlle dirigia, el Saig obeïa. El Saig, des de la historiografia, l'anomenem el braç executiu de la cort.
El Satge era el que s'embrutava les mans, era el que quan s'havia d'anar a detenir un criminal era el que anava, el que quan s'havia d'anar a fer una querida pública era el que anava. Aquí a Mataplana, algunes altres corts més grans tenien altres oficials, oficials com el Nunci, però aquí no, aquí el seu cor molt petit aquí a Mataplana era el Satge l'encarregat també de fer les crides públiques, era l'encarregat també de vetllar perquè els presoners no sortissin, o almenys de tenir persones que treballessin a la presó perquè els presoners no s'escapessin. Bé, doncs tota la feina bruta que comporta la justícia la duia a terme el Satge. A l'any 1350 ens apareix un Satge, de fet us he ficat aquí, tot i que no es veu, que és Raimundos Ferreri, Saggio de Honoris de Mataplana, que és l'any 1350, Ramon Ferrer com a Satge de l'Honor de Mataplana. L'any 54 ens apareix un Ramon Arderiu, que renta per uns quants anys l'ofici de Sagionia, a Ramon Vila, per tant ja ens està indicant dues coses aquesta afirmació, per un costat que s'arrendava, o sigui que el ser propietat d'algú, l'ofici de Satge, ho podies llogar, imagineu-vos a dia d'avui, que algú tingués uns diners i per col·locar un fill arrendessin l'ofici d'inspector d'una comissaria de policia de Mossos d'Esquadra. No? Com que tinc diners, compro l'ofici d'inspector. Doncs funcionava així. Això ens està dient per un costat que aquest individu lloga per uns quants anys i per l'altre que l'ofici de Sagionia pertanyia també a la família Vilà. Per tant, a part de tenir la propietat de la batllia, també eren propietaris de l'ofici de Sagionia. El que passa que, clar, els Vila devien ser molt senyorets, ells sent de Batlles, no es volien embrutar les mans i el que fan és constantment anar arrendant l'ofici de Sagionia a altres individus. Per exemple, l'any 56, Pere Poll arrenda per 3 anys l'ofici de Sagionia a Ramon de Vila. L'any 65, Ramon de Riambau li és atorgada, per tant, aquest ja no l'arrenda, la compra, li és atorgada a la Sagionia per 45 sous. El Riambau seran la família que adquirirà la batllia de l'Illet a la segona meitat del segle XIV. Per què? Perquè s'emparenten amb els de Vila. Heu vist aquell de Vila, aquest Ramon de Vila, que a part de ser batlle era paborda, si era paborda vol dir que era eclesiàstic, per tant ni es va casar ni va tenir fills, la dinastia dels Vila s'extingeix, però abans una de les seves germanes o algun dels seus parents es casa amb el Riambau i són els Riambau els nous batlles de l'Illet. Però això passa una mica després d'aquesta data, per tant, sembla com si el Riambau ja aspiressin a obtenir la batllia i s'entrenessin abans comprant ja la Sagionia, no? Sembla que aniria així. L'any 67 ens apareix novament Ramon Ferrer com a Satge, segurament un moment en què li arrenda ja Ramon de Riambau la Sagionia, i a l'any 92 apareix un tal Ramon Ferrer, segurament un descendent d'aquest Ramon Ferrer, altra vegada com a Satge de la cort de la Pobla de Llet. Fixeu-vos, cort de la Pobla de Llet, ja no cort de Mataplana. En el moment en què la senyoria de Mataplana entra a formar part dels dominis de Pinós, la cort de Mataplana ja no es dirà cort de Mataplana, sinó cort de la Pobla de Llet, perquè passarà a ser una cort més dins la senyoria de Pinós. Això és molt interessant, també. He trobat a la documentació un Guillermus Olivos Saggio Valles de Tosis. És molt interessant això perquè ens està indicant que la senyoria de Mataplana no solament tenia una cort jurisdiccional, sinó més d'una. Segurament també hi havia una cort jurisdiccional a la Vall de Toses. Per què hi havia una cort jurisdiccional a la Vall de Toses? Doncs perquè, tal com ens va explicar el Pol, no, a finals del segle XIII, quan la Vall de Toses entra a formar part dels dominis de Mataplana, ho és perquè el seu senyor, que eren els urbs, els senyors de la Vall de Toses, s'emparenten amb els Mataplana. Ells a la Vall de Toses ja havien vestit tota l'estructura administrativa, amb la seva respectiva cort, amb els seus Satges, batlles i demés. I per tant, quan la Vall de Toses entra a formar part dels dominis de Mataplana, la seva cort segurament encara restava activa, o almenys jutjant causes civils de poc valor. Per això tenien un Satge. És el mateix que passarà amb la cort jurisdiccional de la Pobla Illet, quan entri a formar part de Pinós. La cort principal serà la cort de Bagà, però la cort de la Pobla encara seguirà jutjant causes de menor índole, no? Per dir-ho d'una manera. Un altre oficial, l'escrivà, molt important. L'escrivà era l'individu que s'encarregava de que tot procediment que tingués lloc en el si de la cort quedés escripturat. He trobat que l'any 56 ho era Ramon Ferrer, fixeu Ramon Ferrer, el Satge probablement era un individu que vivia de treballar a la cort, ara el quilo de la nova temporada de l'ofici de Satge, ara el d'escrivà, per tant un individu que vivia a l'entorn de la cort, i l'any 1370 Ramon Soler.
Amb això, jo vull, els experts que hi ha a la sala, els vull convidar a fer una recerca, no? Perquè la documentació notarial, que és una documentació molt usada pels historiadors, és una documentació que en tenim molta gràcies a la conservació que va tenir arran de la llei del notariat de finals del segle XIX. Va ser una llei que va sortir a finals del segle XIX que va manar a tots els ajuntaments de Catalunya, bueno, d'Espanya, guardar les actes notarials que tenien al seu municipi. No? No es va fer així amb la documentació jurisdiccional, la documentació emesa per la justícia. La documentació jurisdiccional pertanyia als senyors jurisdiccionals. Llavors vull dir, tota aquella documentació que es va generar en l'acord de Mataplana va acabar en mans d'aquells últims pallars que van haver aquí. Quan els pallars es venen a la senyoria, marxen, s'enduen teòricament els seus arxius. Què se'n fa d'aquella família? En qui es casa? Aquella branca de pallars que va acabar tirint la vall del Llet i que després se la ven, en qui es casa? En quina altra família s'emparenta? On van a residir? Tots aquests elements crec que seria interessant d'estudiar més enllà del coneixement en si que ens pot aportar per saber una mica què se'n va fer de tota la seva documentació. Perquè igual a dia d'avui existeix i està dins la casa d'una altra família nobiliària, en un d'aquests grans arxius, per exemple, andalusos que tenim, doncs poder estar allà baix. No? Seria interessant estudiar com va passar amb els pinos que es van emparentar amb els Alba. I llavors la figura del jutge, una figura molt important. Us he dit abans que era el batlle l'encarregat de dictar la sentència, però el batlle tenia un problema, no tenia coneixements jurídics. El batlle era un individu que li havia arribat al càrrec de batlle per successió, no? I per tant ell de coneixements de dret pocs. Llavors era necessari la figura de l'assessor jurisperi, o com ho diu la documentació de l'època, jutge ordinari. Que qui era el jutge? Doncs una persona amb estudis, se li demanava per exercitar el càrrec ser batxiller en drets, que és l'equivalència actual a llicenciatura o grau en dret, o doctor en dret. Per tant, una persona que com a mínim havia tingut d'anar a universitat, a la geografia catalana anava principalment a dues universitats, Lleida o Tolosa de Llenguadoc, i els més benaventurats, els que tenien més diners o els havien becat per ser intel·ligents, anaven a la Universitat d'Itàlia com de Bolònia. No? Per tant, tots aquests individus que tenim aquí havien anat a la universitat. Per tant, tenim universitaris aquí al Vall de l'Illeta del segle XIV, per dir-ho manera. El primer jutge que he detectat és l'any 1324, Ramon Sant Joan. Li perdo la pista per això, però l'any 49 retrobo un nou jutge. L'any 49 al 51 tenim Arnau Crest com a jutge, que justament en el mateix període tenim com a prior de Sant Jaume un Arnau Fresc. Era el mateix Arnau Fresc jutge de Mataplana a l'hora prior de Sant Jaume? Podria ser i alhora no. A mi, jo discrepo una mica, per això a mi em costa creure, perquè us he dit, no?, aquesta carrera universitària que empenyia aquestes persones a estudiar a les universitats. Clar, són dues biografies molt diferents. L'un havia fet carrera universitària, s'havia graduat en dret, no sé, fins i tot podia havia fet el doctorat, mentre que l'altre havia escalat jerarquia dins a comunitats d'aquestes monàstiques o comunitats de preveres per acabar esdevenint prior, no? Per tant, la figura més visible. Clar, podria ser que fos el mateix personatge? Sí, però alhora jo també en discrepo. No? Finalment, seguim a l'any 1351, al 56 tenim Joan Bonadona, de l'any 56 a l'any 59 tenim Arnau Fresc, de l'any 59 a l'any 62, i aquí us explico una cosa, tenim Berenguer de Viver, que contemporàniament és jutge també de Sant Jaume Frontanyà. Us he dit que Sant Jaume Frontanyà gaudia de, o sigui, la senyoria de la canònica Sant Jaume gaudia del mixt imperi, per tant de la baixa jurisdicció, i com a tal també gaudia del privilegi de tenir la seva respectiva cort amb el seu jutge ordinari. Els jutges, però, no formaven part de les corts jurisdiccionals com a tal. Eren treballadors externs, eren simplement assessors del batlle al moment d'aplicar la sentència. Llavors, això ens explica que els jutges, quan estaven exercint el càrrec, per exemple, aquí a Mataplana, això no volia dir que solament estessin aquí. Segurament també aplicant els seus serveis, per exemple, a Sant Jaume Frontanyà, o, per exemple, el mateix Berenguer de Viver, l'any 59, ens apareix com a jutge de la senyoria de Pinós. Per tant, tenim uns jutges itinerants que es van movent al llarg de la geografia catalana. Si m'ho envies, gràcies. Més enllà, també trobem, per exemple, de l'any 62 a l'any 67, Pere Urzina, com a jutge de Mataplana, un personatge molt curiós que caldrien estudis a ell, perquè de l'any 66 a l'any 69 és jutge també de les baronies de Pinós, però és que entre l'any 48 i l'any 74 apareix com a jutge, com a notari a Baix a Berga. És notari, a més, per autoritat reial i per autoritat també del vicari perpètu, per tant tenia dos nomenaments. No solament això, sinó, no ho he portat aquí finalment, però cap als anys 80 apareix com a jutge ordinari de Berga.
Per tant, una biografia, o sigui, molts anys, cosa que em portaria a pensar que podria estar parlant d'un pare fill, d'un tiet nebot, que era molt típic a l'època. També, de l'any 67 al 68 tenim Pere de Noguer, que també consta com a jutge de Pinós, llavors Bernat Salat de Puigcerdà, per tant ja ens diu que aquest home no era ni d'aquí, venia de Puigcerdà, que apareix que també com a jutge de Pinós en aquest període d'aquí, Pere Olsina, que torna altra vegada a ser jutge, no? De l'any 74, bueno, estic que 74 interrogant perquè ja li perdo la pista, i desapiré fins com va ser. Probablement estiguem parlant de pare fills, perquè al final aquestes biografies estan llargues. I per anar acabant ja, us volia parlar de l'últim aspecte, que és de l'ordre públic. Hem parlat ara de tot aquest mecanisme d'un cop ja s'havia comès el delicte, quins oficials entraven en joc. Però i el, quins mecanismes hi havia de prevenció d'aquests delictes? No? Doncs l'ordre públic. L'ordre públic, bàsicament, quedava solucionat amb el sometent. El sometent era aquella institució, ja ho he dit abans, dels caps de casa armats, per tant això obliga a que totes les persones de la pobla, les seves cases, tinguessin armes, i de fet això ho veiem en els inventaris, un cop es moria una persona, es feia un inventari dels seus béns, i normalment és comú trobar que aquesta gent tenien ballestes, tenien espases, tenien arcs i fletxes, per tant eren persones armades, era una societat armada, i quan hi havia algun tipus d'acte disruptiu o algun trencament de l'ordre públic perquè hi hagués un robatori a plena llum del dia, hi hagués una violació, hi hagués un assassinat, tocaven a sometent. Com? Doncs el batlle, quan era conscient, tocava el corn o feia tocament de campanes. Llavors sortien doncs, tots els caps de casa armats, capitanejats pel batlle i ondejant l'heràldica o l'escut de la jurisdicció. Era doncs això quan, com se solucionava l'ordre públic. I bé, jo ja us he ensenyat una mica com funcionava l'orgànica de la justícia a època baix medieval, com aquestes jurisdiccions funcionaven, perquè jo el que us volia bàsicament mostrar en aquesta xerrada és que a dia d'avui tenim aquesta idea que ens ha generat l'estat liberal d'un gran d'una Catalunya, per exemple, totalment unificada, només dividida per comarques que no tenen cap tipus d'implicació, unes províncies, però a l'època això era molt diferent. Catalunya romania completament dividida per petites jurisdiccions, que cada una d'aquestes jurisdiccions tenia un govern intern ric, com el que us hem estat ara, amb tot d'institucions com la Cort Jurisdiccional, amb tot d'oficials que treballaven pel funcionament d'això, per tant, tota una burocràcia que eren els encarats d'exercir la justícia, de governar-se ells mateixos i de legislar. Perquè això és una altra cosa molt important. Cada jurisdicció tenia les seves pròpies lleis. Evidentment que hi havia un marc general del dret romà i el dret comú, més les constitucions emanades de les Corts, però que per altre costat cada jurisdicció tenia les seves pròpies lleis. Per exemple, la Carta Pobla de la Pobla d'Illet no deixa de ser un codi jurídic que donarà funcionament a la Pobla d'Illet posterior. No? Per tant, que tinguem en compte no, aquesta, per dir una manera, descentralització del poder repartit al llarg de la geografia, i aquesta fotografia. I si voleu fer un paral·lelisme, i perquè feu un exemple, que encara a dia d'avui tenim una d'aquestes jurisdiccions vives, que és Andorra. Andorra, per una sèrie de circumstàncies polítiques de nivell ja més elevat, de regnes, entre el Regne de França i el Regne d'Espanya, Andorra, una d'aquestes jurisdiccions, queda completament desvinculada de les dues grans formacions d'estats liberals, que és França i Espanya. Les valls d'Andorra, que estava sota la jurisdicció en indivís del bisbe d'Urgell i del comte de Foix, com a successor seu al rei de França, acaba gaudint de la seva independència fins a dia d'avui. Això que li va passar a Andorra podria haver passat amb la baronia de Mataplana, que per qüestions alienes fins i tot a la pròpia vall, per qüestions dels seus senyors jurisdiccionals, avui podríem estar parlant de l'estat de Mataplana. I bé, amb això és tot i espero no haver-vos fotut gaire el rotllo amb tot tema de dret i jurisdiccions, però això és tot. Gràcies. Mira, m'ha anat perfecte. Moltíssimes gràcies, Joan, de veritat, ha estat una lliçó de jurisdiccions i de justícia que a vegades és difícil d'entendre. Alguna pregunta? Ah, bé, gràcies. Josep, gràcies. Hi ha una qüestió que no has tractat, és quan apareix la Real Audiència, és a dir, el dret d'apel·lar una decisió d'aquests jutjats ordinaris.
Sí, efectivament. La Real Audiència, pels que no ho conegueu, era un tribunal de segona instància. Hem vist que el senyor de Mataplana, per exemple, perquè fiquem el paradigma d'aquí la Vall de l'Iret, quan dos pagesos es barallaven, era la cort de Mataplana qui s'encarregava de jutjar, no? Si la sentència d'aquest judici no era de l'agradament d'alguna de les dues parts, a partir d'un moment es pot recórrer a un tribunal superior, que era el Tribunal de la Reial Audiència, que era suprajurisdiccional, per dir-ho d'una manera. Tenia potestat per altres jurisdiccions perquè eren mans del rei, però el rei era l'única figura que estava per sobre tots aquests senyors jurisdiccionals. I bé, tornant a la pregunta, la Reial Audiència neix l'any 1486 amb la sentència arbitral de Guadalupe. Quan, no pròpiament de la sentència arbitral de Guadalupe, però sí que és un pacte que arriben el rei i la massa pagesa que havia ajudat amb el senyor Remensa, de que es podrà recórrer en un tribunal. Però ara es crea el Tribunal de la Reial Audiència. Però la Reial Audiència ja existia. Abans de 1486, la Reial Audiència, com el seu nom indica, era la Reial Audiència. Per tant, el rei que escoltava la problemàtica d'un determinat pagès o una determinada persona que no estés conforme a una sentència emesa per un tribunal jurisdiccional. Clar, quan neix aquesta realitat, quan neix això de la Reial Audiència? Doncs podríem pensar que neix, si no molt a prop, sí per aquesta línia de les Corts del 1383. També et diré que escoltar-se els pagesos el rei no ho devia fer gaire. Llavors devien ser causes més de persones més riques, per exemple, rics burgesos urbans, que tinguessin fins i tot que el rei tingués deutes amb algun d'aquests, que per favor se'ls escoltés. Llavors era realment, abans de 1486, aquesta imatge que tenim de la Real Audiència, del rei escoltant a persones que li presentaven una problemàtica. Una pregunta més? Ahir se'm veia per la pregunta. Has parlat del viatge, em sembla que has dit, el document que servia per passar d'una jurisdicció a una altra, no? Aquest document era de pagament o era totalment gratuït? Gràcies. No he volgut parlar gaire del viatge perquè és molt més llarg d'explicar que simplement un document només podien emetre viatges per gent de la pròpia jurisdicció. Perquè el viatge el que realment et fa, el viatge el que realment és un document que t'eximeix de tenir responsabilitats amb la jurisdicció. Per exemple, quan una persona de dins d'una jurisdicció també per algun motiu